Com anem? Continuem aquesta nova sèrie sobre la resiliència, on el que fem és compartir una sèrie de reflexions personals que sincerament ens ajuden a nosaltres a aprofundir encara més en com podem ser més resilients a nivell personal i social. Vam parlar en el primer vídeo sobre la salut del nostre cos físic i com, amb l'alimentació i l'aprendre a cuinar, podem arribar a guanyar molt en aquest aspecte. Sobre com el cuidar-nos és bàsic i essencial per a començar a ser més resilient de debò. Perquè si pensem, quines envestides podem arribar a aguantar si no cuidem bé el nostre cos? Bé, avui parlarem del que considerem que és el següent pas per ser més resilients. Parlarem d'on treure aquests aliments que ingerim per tenir el cos sa i fort. Parlarem de trobar un o més d'un hort de comerç local i ecològic. Ens acompanyeu? Som-hi! Suposo que més o menys tothom ha estat al corrent de la recent vaga de pagesos, no només aquí a casa, sinó a tota Europa. I si mirem més enllà veurem que a molts llocs està passant per moments molt semblants. I bé, trobo que és important contextualitzar aquestes reflexions amb el moment en què les estic escrivint. Perquè és justament això, un exercici personal per entendre millor el que està passant i de per què fem el que estem fent. Tot el tema de la vaga de pagesos, sense ser-hi dins, però pel que he pogut anar llegint de molta gent diversa que segueixo, té com molts fronts diferents oberts. Hi ha, sobretot, el problema de l'exageradíssima càrrega burocràtica que sobretot perjudica molt més els petits productors que no poden permetre's el luxe de contractar gestors perquè els hi facin la feina. Si seguiu, per exemple, el compte de Twitter de Mas les Vinyes, veureu fins a quin punt arriba això. A més, hi ha tot el tema de les regulacions i normatives aplicades de manera diferent als productes locals i als importats d'altres països de fora de la Unió Europea. Aquí hi entra el tema de l'ús i prohibicions de pesticides com el glifosat, entre d'altres, que es veu que a Europa es demana que cada cop se'n faci servir menys, però després es compren productes, a més, més barats, a altres països on sí que es fan servir productes com aquest, que són molt tòxics. Tot plegat un contrasentit. El glifosat, per qui no ho sàpiga, és un pesticida que es fa servir no només en agricultura, sinó també en jardineria urbana. I que resulta que sembla que falta ben poc perquè quedi més que demostrat que és ultratòxic i potencialment cancerigen. Si voleu saber més de com de complicat és aquest tema, us recomano que mireu el podcast d'en Francesc Font a The Regen Academy, on parlen d'aquest tema i us expliquen que no és tan senzill com prohibir-lo i ja està, per molt que estigui clar que fer-lo servir sigui enverinar-nos a nosaltres mateixos directament. I un altre dels problemes que es troben els pagesos és tot el tema de les ajudes de la PAC i la corrupció que es veu que hi ha al darrere. Per aquest tema us recomano que veieu el vídeo que ha fet Octubre parlant de com aquestes ajudes es reparteixen a Espanya. Amb tot plegat, pensar que els pagesos hagin paralitzat la ciutat de Barcelona un sol dia crec que queda curt. Però vaja, no sóc jo ningú per criticar res de qui es dedica a fer allò que és tan bàsic per als éssers humans com és el cultivar aliments. Haig de dir que em va impactar molt la imatge dels tractors a la Diagonal, al costat de l'escola on treballo, al veure aquestes màquines realment immenses i pensar que, òbviament, depenen dels combustibles fòssils. I penso, una agricultura que depèn dels combustibles fòssils, no només a nivell maquinària, sinó també a nivell fitosanitaris i plaguicides, és una agricultura que ho té fotudíssim. Som conscients del que s'està coent a nivell mundial? Antonio Turiel, entre molts d'altres a tot el món, porta temps explicant i fent pedagogia al respecte. Els combustibles fòssils van a la baixa i abans de que escassegin de debò, les grans potències, d'alguna manera, voldran assegurar-se que en tenen prou pel que realment els interessa. I crec que últimament ha quedat bastant clar que l'alimentació de la població no és la prioritat número 1. Abans va la guerra i molts altres sectors que prioritzen els beneficis econòmics
abans que el benestar o la salut o directament el futur de la humanitat i del planeta. Llavors, volem seguir depenent de tot aquest merder o volem donar suport i força a la gent que és moltíssima, que lluita i dedica la seva vida a fer les coses d'una altra manera? D'una manera més justa i més sana, per nosaltres i per la resta d'éssers vius. Nosaltres ho tenim claríssim, i per això ara us explicaré com ho tenim muntat aquí on vivim. Nosaltres comprem actualment les nostres verdures setmanals als Horts de l'Alegria de Tiana, que el porten el Carlos, sobretot, l'Alba i el Francesc. I cada dimecres ens ho porten a casa. Cultiven de manera ecològica i tenen el certificat del CCPAE, que és el segell d'aquí a Catalunya per dir que està certificat oficialment com a cultius en pràctiques ecològiques. És a dir, no tiren fertilitzants sintètics, que ja vaig fer un vídeo on parlava dels desequilibris que aquests provoquen, i no tiren plaguicides perjudicials per a la salut humana i del propi ecosistema. A més, no treballen amb un d'aquests tractors immensos. No depenen d'això. No depenen tant del sistema. Ho veieu? Trobar un lloc on hi puguem comprar aliments que no es vegi afectat, com a mínim tan directament, per aquests grans problemes mundials que estan per venir. Però que no ens quedem aquí i diem ja està, ja ho fem bé. Som resilients. No. Per què comprar en uns horts ecològics i locals quan ho podem fer en 2 o 3? Tenim també l'Hort d'en Pau, a Alella, que també és ecològic, però en aquest cas no fan el circuit de comandes perquè ens el portin a casa, així que quan podem hi anem a comprar presencialment i patem la xerrada una estona amb en Xavi. I encara més, fa poc vam descobrir un projecte d'aquí al Maresme també, anomenat El Mosaic i situat a Òrrius, que la manera que tenen d'explicar el que fan ens va captivar. Tenen una iniciativa d'agricultura participativa amb el lema de Canviem el model de consum. Molt interessant. Però és que a més, ells formen part de l'Escola d'Atracció Animal Moderna, és a dir, que de tractor ni parlar-ne. De fet, tenen unes eugues, que per cert són guapíssimes i gegants, amb les que fan les feines de llaurat que necessitin fer. Doncs resulta que ens hi hem apuntat, perquè el seu circuit de comandes setmanals sí que passa per casa nostra. Això vol dir que ja tenim 3 horts relativament locals i ecològics, certificats tots ells, amb el segell CCPAE, d'on en traurem el menjar. I amb tot això sorgeixen un parell de temes. Un és el preu, perquè es diu que l'ecològic és més car. I haig de dir que com a mínim quan vivíem a Nou Barris de Barcelona, comprar ecològic sí que sortia uns 5-7 euros setmanals més car. Però no del súper, sinó d'una verduleria que portava productes ecològics d'horts del voltant de Barcelona ciutat. Del súper, ni parlar-ne. No siguem burros perquè ja sí que els preus s'inflen molt més i ecològic de veritat n'hauríem de parlar. Però vivint fora de la ciutat, jo no trobo que surti més car. Pot ser que el menjar més sa ja és més barat directament? Pot ser que menjar local no infli el preu per temes de distribució? Pot ser que comprar directament al productor fa que no t'hagis de menjar la inflació desmesurada dels supermercats? Potser sí. Doncs un cop parlat el tema del preu, el segon petit problema que veig és que potser amb 2 comandes setmanals de verdures hi haurà massa menjar al final. Què en farem de comprar tant menjar ecològic amb l'objectiu de contribuir en aquests projectes realment revolucionaris si no ens ho podem menjar tot? Doncs aquí us haig de dir que, òbviament, trobar-se amb problemes així és genial, justament perquè moltes vegades el problema és la solució. I aquesta solució és encara més salut i més resiliència. Ja porto temps aprenent a fer conserva i fermentats, així que quan comencin a arribar les comandes del Mosaic serà l'excusa perfecta per posar en pràctica tot el que he estat aprenent de conservar i fermentar aliments. Però si tot i així encara n'hi hagués massa, escolta tu, compartim, perquè al final, si fem les coses només per nosaltres mateixos, no hem entès res.
no hem entès cap on estem anant com a humanitat. Doncs bé, un cop arribat a aquest punt de la reflexió sobre resiliència, volia compartir amb vosaltres noms de projectes ecològics que coneixem, perquè si no en coneixeu cap a la vora vostra, doncs aviam si algun d'aquests que us dic us cau a prop i així comenceu a contribuir-hi també. Creieu-me que valdrà l'alegria. A part dels que ja he dit, dels Horts de l'Alegria a Tiana, l'Hort d'en Pau a Alella i el Mosaic a Òrrius, també coneixem, per exemple, Hort Viu a la Garrotxa, Per Camp Fruits a Cambrils, Cal Marxant a la Pobla de Montornès. Vaja, aquests són uns pocs dels que he descobert a les xarxes, però de ben segur que n'hi ha per tot arreu. Només cal buscar. Si tant busques, al final trobes, Ara bé, si voleu anar més enllà del sistema oficial, hi ha la tira de projectes comunitaris on la gent s'ajunta per crear una xarxa de suport mutu on petites productores col·laboren entre elles i creen projectes tan bonics i visionaris com, per exemple, Desenruna, al barri de Vallcarca, de Barcelona, o Les Aldees, a Terrassa. Però aquest és un nivell de resiliència superior. Encara no aprofundirem a parlar d'això. Abans, el que hem dit. Cuidem-nos, aprenent a cuinar amb aliments sans, a la vegada que contribuïm i fem costat a gent que ja lluita per fer les coses bé dins d'un món que no ens ho posa gens fàcil i que cada cop ens ho posarà menys. Al proper vídeo parlarem, per fi, de la importància d'aprendre a cultivar els teus propis aliments. La meva part preferida. No us el perdeu. Apa, doncs, fins la propera!